Hola, hola, un dia més al canal. Esteu al canal Treballem la Terra i pels que no em coneixeu o sou nous al canal, sóc en Josep. Fem temàtica de sortides d'excursions a monuments emblemàtics, a llocs d'interès cultural, d'interès històric. A part, treballo a una finca. A la finca hi tinc oliveres i les estic treballant per recuperar des de fa un any. Aleshores, bé, benvingudes, benvinguts tots. I avui estem visitant una capella rural del segle XI, d'acord? Santa Maria de Salvans. És una capella perduda en el no-res, a la comarca d'Osona. Estem a la comarca d'Osona i aquesta capella data del segle XI. Està en ruïnes totalment, no s'hi pot visitar. El lloc està perimetrat, no es pot visitar. Aquí estic fent una documentació simplement cultural, sense més. I bé, la comarca és Osona, estem a la localitat entre Hostalets de Balenyà i Centelles, a la muntanya, a part alta de la muntanya. Hi ha un embassament també, al davant del que és la capella, i anem a visitar la capella, si m'acompanyeu. No s'hi pot accedir, és més, està perimetrat, vallat, no podem accedir, simplement estem fent una documentació, d'acord? Fixeu-vos que és una capella de molts segles enrere. Aquí fixeu-vos que antigament estava perimetrat. Penseu que aquí s'hi van continuar fent cerimònies religioses fins al 1800, d'acord? El 1800 ja va estar en desús aquesta capella, totalment en runes actualment, com podeu observar. Fixeu-vos l'antiguitat d'aquesta pedra que està posada en el sostre, en la bòveda, aquesta mitja volta, aquesta bòveda. Aquí havia sigut un convent de donades, de monges donades, que va durar molt poc, d'acord? A l'any 1200 havia sigut un convent de donades. Intentarem i que preguem que no ens caigui cap pedra al cap. Això no es pot visitar, sobretot no es pot visitar. Fixeu-vos el tipus de finestra. Aquest sostre de bòveda amb pedres verticals així és una passada, és molt original. Ara entrarem més a dins. Podem observar com s'està caient tot a trossos, però que és una capella, ja us dic, que data del segle XI. Fixeu-vos aquí aquest arc, aquesta entrada. Hi ha la finestra dalt. Un mur és el que queda en aquesta zona d'aquí. I aquí podeu observar, en aquesta estància d'aquí, la capella en si. Fixeu-vos. Ens adentrem en el temps i veiem aquí el que queda. Aquí probablement es feia l'eucaristia. Era un convent antic de monges donades. A veure si tenim accés a l'altra banda del mur, si pugem per aquí. Allà podem observar. No, allà no tenim pas. A veure si ho podem... Si poguéssim passar, si més no, per aquí. Ens adentrem en el túnel del temps. Entre les esbardisses. Aquí està perimetrat, amb valla.
Això és el que queda de l'altra banda del mur. Si podem accedir a l'altra banda, ens tenim que imaginar que això era un convent, un monestir del segle XI. Aquí hi ha una estància, hi havia una estància, potser és on dormien les monges que habitaven el lloc. I aquí tenim una altra estància, a veure si podem atravessar per aquí la valla. I allà hi ha com un túnel. Allà s'hi conserva un túnel enfonsat. Intentarem arribar-hi. Aquí es va enfonsar també una altra part de l'antic monestir, posteriorment capella. Les bardisses m'aturen. I aquí tenim un altre lloc, un altre túnel a l'interior, no sé si ho podeu veure per l'objectiu, que aniria cap avall, però això està en mal estat, es pot perill de runa, d'enrunament, d'enfonsament. Fixeu-vos, probablement podria haver estat aquests orificis d'aquí, un lloc de la campana. Intentarem entrar, fixeu-vos en aquest arc d'aquí. Intentarem passar, si les bardisses ens ho permeten. Aquí tenim un bardissar, perquè això està caigut en l'oblit. Aquí no hi ha ningú que mantingui aquests llocs tan històrics, emblemàtics. És una pena, és una llàstima que no es destinin fons per rehabilitació, per conservació del lloc. Fixeu-vos en aquest arc, en la pedra original, és una passada. Enfonsat tot el sostre, i allà probablement hi haguera hagut les campanes, en aquell orifici d'allà, el campanar. Sense prendre mal, intentarem retrocedir, tirar enrere, i això és el que queda d'aquest indret perdut en l'oblit, aquest monestir de monges donades, Santa Maria Salvans. Realment, i el de sempre, una pena que no es destinin fons per conservar llocs d'una importància històrica, d'un valor històric cultural. És una pena que els polítics no facin més per protegir aquests llocs, siguin finques privades o públiques. És important conservar, per conservar el nostre patrimoni i les nostres arrels, seria molt important. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que estigueu totes i tots molt bé. Una abraçada i fins la propera. Subscriviu si no ho heu fet, Subscriviu-vos, que és gratuït. D'acord? Vinga, abraçada a totes i a tots.